El podcast de Recomana, 3 Cítrics. Hola a tothom, benvinguts al podcast de Recomana. Obrim la sessió dels 3 Cítrics, on els nostres crítics trien, remenen i recomanen alguns dels espectacles de la cartellera teatral. Avui ens acompanyen des dels estudis de Ràdio Fabra i en rigorós ordre alfabètic Martí Figuera, Judit Martínez i Gabriel Sevilla. Hola a tots tres, com esteu? Hola. Hola, què tal? Bon dia. Comencem amb el rànquing de Recomana, aquest rànquing que elaborem a partir de les valoracions de les últimes crítiques publicades al web recomana.cat. El rànquing de Recomana. El número 5 del rànquing i tenim 14.4 al Lliure de Gràcia, on Sergio Pérez Mencheta i Juan Diego Boto tornen a col·laborar per donar veu a l'actor Hadmet Younousi, que explica la seva història en primera persona. Gabriel, tu has vist aquesta obra i explica'ns què t'ha semblat, perquè la història, dèiem en primera persona, molt potent d'aquest nen que es va escapar del maltractament familiar, viu als carrers de Tànger i arriba a Espanya sol en un camió amb 9 anys. No? Exactament, és una història espectacular a nivell autobiogràfic, perquè aquest Hadmet Younousi és un nen maltractat a Tànger en la seva infància, però des dels 3 anys aconsegueix finalment, després de tota una història llarga i molt complexa, amagar-se en un camió, passar la frontera, arriba a Madrid, a un centre de menors, i al final participa en una pel·lícula on coneix a Sergio Pérez Mencheta, al qual li explica la seva història, i Sergio Pérez Mencheta li diu, fa 15 anys, algun dia hauries d'explicar aquesta història en un teatre. I llavors tot el que ell explica és aquesta història, no només la seva història de vida, sinó la seva història amb Sergio Pérez Mencheta, amb Juan Diego Boto i amb Cristina Rota, perquè ella acaba estudiant a l'Escola d'Actors de Cristina Rota, que és com l'escola més de les més prestigioses a Madrid. Llavors, com a història personal és absolutament espectacular i a més et dona una dimensió social d'un problema migratori molt greu. I després és un teatre doncs, molt clarament social, molt didàctic, si vols, ell ho planteja obertament en alguns moments fins i tot com una classe, no? Fa preguntes al públic, sabeu aquesta dada, sabeu aquesta altra? I jo crec que val molt la pena. És a dir, a mi al principi em feia una mica de por que fos una obra excessivament bonista o excessivament didàctica, però la veritat és que passa molt bé i la història d'aquest noi val moltíssim la pena. 14.4, Lliure de Gràcia, que està al número 5 del rànquing de Recomana. Al 4 trobem Céspedes a Sherwood, o l'estrany fenomen dels alienígenes que es colen al teu casament, al Teatre Eòlia, una proposta de la companyia La Saura. Jordi Bordes diu a la seva crítica a Recomana que la companyia La Saura té un cert aire trash i desfasat de la cubana, són una regeneració dels Monty Python a la catalana i que el bon rotllo es cuina des d'abans que s'apaguin els llums de la sala. Al número 3 hi trobem del nostre rànquing Matem Psicosi, al Centre de les Arts Lliures de la Fundació Joan Brossa, on Luché del Greco s'endinsa en l'univers de Dolors Miquel. Al número 2, a Macbeth Song, al Teatre Biblioteca de Catalunya, aquesta proposta dirigida per Oriol Brogi, amb la participació del trio musical londinenc de Tiger Lilies, a Màrcia Cisteró, Andrew Tarbet i Enric Cambrai. En la seva crítica de Recomana, Andreu Sotorra diu: a Macbeth Song és un show de cafè-concert, projeccions d'ombres xineses amb escenes dialogades de Macbeth, un espectacle lúdic, entretingut, divertit i agosarat que la Perla 29 ha recreat volgudament amb vocació internacional. I anem ja directament al número 1, l'Herència lliure de Montjuïc, que aquesta és l'obra que has triat tu també, el Gabriel Sevilla, per comentar. Per tant, comencem per aquí, per aquesta gran aposta del lliure, aquest espectacle que es va estrenar el 2018, el primer del dramaturg Matthew López, considerat per la crítica americana com un dels grans textos contemporanis. Ha rebut tota mena de premis internacionals. Veiem aquí el Laurence Olivier, el Premi de la Crítica, dirigida per Josep Maria Mestres, 13 intèrprets, amb Albert Salazar, Carlos Cuevas, Carles Martínez, Abel Folk i Marc Soler en els papers principals. És un espectacle, dèiem, monumental, no? Una d'aquestes grans apostes que es passa amb nota. Es llegia que deies que era un dels encerts justament del lliure d'aquest any, de la programació. Jo crec que és un dels títols més celebrats ja abans de la seva estrena pel fet mateix de ser celebrat, perquè és, com diuen, és un esdeveniment i jo crec que merescudament. És veritat que es poden comentar algunes irregularitats que a mi m'agradaria dir, perquè
com a format, com a obra de teatre inspirada en una novel·la, té per a mi alguns problemes en alguns moments. De fet, la crítica que va fer Ben Brantley al New York Times el 2019 ja va ser molt polèmica perquè ell posava l'accent sobre alguns d'aquests problemes, no? Que podem parlar després. Però dit això, jo crec que és un dels plats forts de la temporada, és un dels grans encerts de programació i, com deia Josep Maria Mestres a la roda de premsa, és un esdeveniment. El fet de que aquesta obra es faci, el fet de que es tradueixi al català, amb l'edició que ha fet el Teatre Lliure amb Coma Negra i la traducció de Joan Sallent, jo crec que és importantíssim i crec que és una obra que en qualsevol cas, més enllà d'aquestes irregularitats, cal veure-la. Destacaves això, i portes aquí, més a més, ha portat el Gabriel, té l'exemplar d'aquest text, l'herència de Matthew López, amb traducció de Joan Sallent, i deies que justament aquesta traducció té molt valor, no? Té moltíssim valor, primer perquè es pugui llegir en català i perquè jo crec que el text, això sap greu dir-ho d'una obra monumental com aquesta, però jo crec que el text es gaudeix més llegint-lo que veient-lo, perquè el que té com a inspiració l'herència és la novel·la de Edward Morgan Foster, que és Howard's End. Sí. I llavors el que fa Matthew López és una versió molt lliure de Howard's End i a més una versió homosexual de Howard's End, perquè la novel·la original, que és de principis del segle XX, parla de personatges heterosexuals a l'Anglaterra eduardiana i planteja tota una sèrie de conflictes, sobretot de classe, i el que fa Matthew López és traslladar tot això al segle XXI, a Nova York i a la comunitat d'homes gais de Nova York de principis del segle XXI. Llavors, homosexualitza la història de Forster, el que té tot el sentit del món, perquè Forster era un autor homosexual que no va sortir de l'armari, que va escriure històries de personatges heterosexuals i que de fet tenia una sola novel·la, Maurice, que parlava obertament de relacions homosexuals, però que va tenir amagada en un calaix per por, evidentment, a les represàlies a la seva època. Llavors, el que fa Matthew López és, basant-se en la novel·la de Forster, escriure aquesta història que acaba sent com tot un diàleg entre 3 generacions d'homes homosexuals a Nova York des de l'epidèmia de la sida, als anys 80-90, la generació dels protagonistes, d'Eric Glass i Toby Darling, i després un homes més joves que també entren en l'acció. I clar, al final, aquesta obra monumental de 6 hores, el que t'està fent és tot un panorama intergeneracional en què es plantegen la qüestió de l'herència, és a dir, quina responsabilitat té cada generació pel que ha heretat de la generació anterior, per les lluites que han aconseguit uns drets i pel que deixarà a la generació següent. I en totes aquestes relacions entre ells es va creant una història molt complexa a nivell històric, a nivell polític, a nivell sentimental, a nivell literari. És una obra que està plena de referències literàries, cinematogràfiques, vull dir, és una obra, jo diria, enciclopèdica i, insisteixo, d'una altíssima qualitat dramàtica. Ara, l'únic problema que jo li veig és que en la mesura en què és una obra molt inspirada en una novel·la, en alguns moments arrossega el pes de la novel·la, és a dir, arrossega un pes narratiu. Són personatges que algunes vegades diuen coses molt interessants, però cauen en l'efecte del bus parlant. És a dir, del que t'està explicant històries rere històries rere històries i tens la sensació de que estàs escoltant l'adaptació teatral d'una novel·la quan en realitat és escrita originalment per a l'escena, però arrossega molt del pes novel·lístic de l'original. Per intentar evitar això, jo crec també aquest recurs, no, de sortir de la narració, també sense explicar gaire, d'un personatge que està intentant explicar aquesta història, aquest metallenguatge. Què t'ha semblat aquest joc que jo crec que a l'inici ho fa bastant àgil, no? Ho fa més àgil. I si no existeix això, ja crec que seria molt més dur aquestes 6 hores. Sí, a veure, els actors jo crec que estan meravellosos i hi ha aquest joc per donar-li una agilitat a la narració, és a dir, es van passant el relleu. Això a mi al principi he de dir que em confonia una mica perquè tens personatges que parlen o que narren en primera persona i en tercera persona i es van passant una mica el relleu de la narració i a més fan una cosa que també és una mica particular, tot i que tampoc és la primera vegada que ho veiem, que és que estan gairebé tots en escena en tot moment. No és exactament així, hi ha moments en què surten i entren, però moltes vegades tens una bona part del repartiment allà present en escena, tot i que en principi no estan dient res i de sobte intervenen amb una frase. Llavors això li dona molta agilitat i molt de dinamisme, però és veritat que narrativament ho fa d'una coralitat que pot arribar a ser una mica, no sé si confusa o si vols
poc tradicional, cal entrar en el codi. I està plena de frases, deies, per això està bé, crec, veure l'obra i després endur-se el llibre cap a casa per repassar o llegir-lo abans. Ja també parlaves d'aquest moment històric i estem assistint en aquell moment al moment en què Trump per primera vegada guanya les eleccions i un dels personatges que, sense desballar gaire, però diu soc gai, negre, seropositiu, i alerta que el país està a les portes d'una revenja. Sí, és a dir, que té tot el sentit ara veure i ressona molt aquesta frase. No? Totalment, la història està ambientada al Nova York entre el 2015 i el 2018. Llavors, és el moment en què acaba el mandat demòcrata d'Obama. Els personatges, sobretot Eric Glass, que és jo crec el primus inter pares, no? O sigui, és una obra coral, però és el personatge probablement amb més pes moral i narratiu i jo crec que és una mica el guia de la història. Eric Glass i el personatge de Jasper estan molt implicats en la campanya demòcrata i estan convençuts de que guanyarà Hillary Clinton. I a poc van veient, com avança Donald Trump, que no arriba a ser esmentat. És a dir, diuen que no gana Clinton, que guanyen els altres, però tots sabem que és el primer mandat de Donald Trump, que és el 2016, i llavors diuen exactament això. És a dir, el personatge de Tristan, que és l'afroamericà, gay, seropositiu, diu que aquest país està a les portes d'una venjança i jo me'n vaig. De fet, és el personatge que se'n va al Canadà. I a partir d'aquí, doncs, la història acaba dins d'aquest mandat. Clar, després d'això, tots sabem, és a dir, després de l'estrena de l'obra, vam tenir una presidència demòcrata, amb Biden, però ara, que ha tornat Trump, i des d'aquest mes de gener 2025, tens la sensació de que torna el mateix context que va donar peu a l'obra i, a més, torna amb molta més força, perquè aquest segon mandat, a més, Donald Trump té el vot popular, té molt més recolzament corporatiu, llavors les frases de l'herència ressonen, jo diria que encara amb més força i d'una manera encara més inquietant avui al 2025 que al 2018 quan es va estrenar. Absolutament, doncs és una obra que, com deia abans, la pots veure com una marató de 6 hores, la primera part de 3, la segona de 3. Martí, tu has vist la primera sí. Part, no fem mai spoilers, no en farem tampoc sobretot per no explicar, però explica'ns una mica el que t'ha semblat aquesta primera part i també, a mi em fa l'efecte, no sé si esteu d'acord, que el Josep Maria Mestres treu molt partit dels seus actors quan dirigeix, recordar això, altres obres anteriors al Matrimoni a Boston o l'Oraneta també, o fa 1000 anys el Fashion Film Music, que realment jo crec que treu al màxim dels seus actors. No sé què t'han semblat les actuacions dels protagonistes. Primer de tot, reforçar el que dius respecte a en Josep Maria Mestres. Jo crec que probablement és un dels directors catalans que millor sap treure el drama dels seus actors i actrius, i totes aquestes obres que has dit, i si no m'equivoco, per exemple, jo penso també en Justícia, que sí, que també la va dirigir ell, també una obra molt, molt monumental, també d'un cert recorregut, amb un art dramàtic que evoluciona bastant, i els personatges, en Josep Maria Pou al capdavant, estaven superesplèndids. En aquest cas, tornem a veure una gran obra, amb una proposta escènica diferent, arriscada en certa manera, no? Perquè el plantejament de l'obra, jo no m'havia llegit el llibre, per tant anava absolutament verge, i bueno, em va semblar molt interessant, no? La disposició escènica, com si allò fos una classe, no? Com si fos la mateixa sala d'assaig, no? Vull dir, a vegades al principi tens aquesta sensació. Referents als actors, jo a dia d'avui i tirant allà, vinga, tiro cap a dalt, un premi per Carles Martínez. Vull dir, encara falten molts mesos, però un premi per Carles Martínez perquè està, però fabulós. I jo diria l'Albert Salazar també. L'Albert Salazar a mi em va impressionar molt, especialment com Eric Glass. Jo estic d'acord amb Carles Martí, d'Albert Salazar, i sumo també el Carlos Cuevas, que estan tots bé, i fins i tot Abel Folk jo crec que el que deia abans, que a mi em sembla que treu el millor d'aquests actors. Sí, el que passa és que amb el personatge de Carlos Cuevas, és veritat que Carlos Cuevas és un gran actor, però el seu personatge de Toby Darling és un personatge antipàtic
i és un personatge també que és destructiu i autodestructiu. Llavors jo crec que li dona molta vida a l'espectacle, però potser en tant que personatge, i això evidentment no és culpa de l'actor, no té tants registres com els altres que són més introspectius i tenen més un pes moral. El cas de... Mira, tu deies Carles Martínez, però clar, és que el personatge de l'Albert Salazar, l'Eric Glass, és l'hereu del personatge de Carles Martínez. És a dir, són els que tenen cura dels seus companys, són els que conviden a casa, els que els cuiden quan estan malalts, els que donen de menjar a tothom, els que tracten de trobar un vincle entre les generacions. Aquesta herència és preciosa, la que passen d'un personatge a l'altre. I llavors, fins i tot, arriben a plantejar... No feu spoilers, sisplau. No, no estem dient res. Arriben a plantejar que la sida, com a tal, els personatges que són seropositius però que ja tenen un medicament que els pot curar, etc. En la sida mateixa hi ha una herència, hi ha una forma d'herència. Vull dir, és que arriben a plantejar conceptes molt, molt complexos i això està depositat en els personatges d'Albert Salazar i del Carles Martínez. Llavors, jo no sé, ara que s'han posat molt de moda els premis ex aequo, jo no sé si s'hauria de donar un ex aequo al Carles Martínez i a l'Albert Salazar, perquè en realitat són els dos costats d'un espit. Doncs no explicarem gaire cosa més, perquè tots els que ens estan escoltant i també la Judit, que t'han vingut ganes d'anar-hi o no? Mira, jo em resistia a veure obres que s'ha d'anar 2 vegades per veure-la sencera, diguem-ne. O un dia 6 hores. O un dia 6 hores, que també Déu-n'hi-do, perquè de cop si no vius a Barcelona les logístiques es fan com més complicades, no? Però bueno, sí que m'he quedat amb una mica de ganes. Sí que quan, de fet, sabent que anàvem a parlar en el podcast d'aquest espectacle, m'ho vaig mirar i per la primera part ja no hi havia entrades, per tant vaig pensar, o em parteixo amb el Martí i jo veig la segona i tu la primera, o m'hauré d'esperar que surti a TV3 la gravació, diguem-ne. Sí, i a més, dèiem això de la diferència aquesta, de si vas 2 dies o només un dia, i m'agradaria veure també la reacció de la gent. Jo el dia que vaig anar, i el Gabriel i jo vam anar dies diferents, jo vaig anar el dissabte, el dia de l'estrena, tu el diumenge, i el dia que vaig anar... Jo vaig anar dijous i després divendres, que el dijous era el primer dia. El que passa és que es feia només la primera part. Sí. Divendres la segona part. Havies fet per separar. I tu vas anar el dissabte, que és el primer dia que es feia marató. Exacte. Sí. Però era tercera funció ja. Exacte, sí. I la van fer seguida, i l'última... Bueno, quan es va acabar l'obra, clar, va ser d'aquelles vegades en què tot el públic es posa de peu a l'hora, que ho veus bastant de tant en tant, el fet aquest efecte molla de totes les persones dretes de cop, no? Sí, com a... No sé si va passar també en el teu dia. Com a sociologia del públic jo crec que és interessantíssim, perquè jo de sobte em vaig veure envoltat de moltes persones del col·lectiu, sobretot moltes parelles d'homes, que es feien petons, es feien abraçades, i a més era molt interessant veure els comentaris que es feien des de platea sobre el que passava en escena, i te n'adonaves de la importància de fer aquesta obra i de que es llegeixi, perquè clar, una molt bona part del públic, com és lògic, no coneixia la història, s'acaba d'editar, vull dir, no havien tingut temps, i en alguns dels moments de gir de guió més impactants senties a la platea. Això Llavors, és espectacular. Veies que estaven seguint en directe i amb tota la intensitat el conflicte i que no ho podien anticipar. Evidentment, això amb un Txékhov no et passa. Amb un Txékhov potser una part de la platea no coneix la història, però en general ja sabem el que passarà. Aquesta sensació que està parlant de tu, no? I amb un clàssic contemporani s'estava seguint, però com si fos... Perdoneu la grolleria, però com si fos un partit de futbol. A veure què és el que passava ara, i fins i tot comentaris que a mi en algun moment em molestaven una mica, de dir, escolteu, calleu, que estem seguint l'espectacle, però és que no es podien callar i estaven comentant, i la composició del públic, que era completament diferent a la que normalment veus, però fixa't, dic composició del públic, no et sabria dir, perquè normalment tu tampoc tens per què saber quina és l'orientació sexual de cada espectador, però sí que hi havia un punt de celebració, és a dir, de parelles que estaven exhibint el fet de ser parelles i gaudint de l'espectacle com a tals, i jo pensava, dic, és molt bonic, és el millor que pot passar amb una obra com aquesta, però al mateix temps penses que això està passant al 2025 i dius benvingut sigui, però és veritat que és prova de que cal fer més obres com aquesta. Moments d'aplaudiments també, algun moment on es parla d'algun tema polític, doncs també va passar això, doncs un aplaudiment que feia parar... I riures i llàgrimes, perquè hi ha moments en què estàvem tots amb les llàgrimes als ulls, vull dir, hi ha moments que no estriparé, no comentaré, però hi ha moments emocionalment molt intensos que tenen a veure amb la història del col·lectiu. Als 80 sida, doncs no cal explicar. Jo, si em permets, és que
clar, com tu no tu la vas fer sencera, a mi em va sobtar una cosa, em va sobtar molt una cosa, perquè al final de la primera part tanquen el teló i s'acaba, fi de la primera part. Vull dir que no van sortir a saludar els actors. No van sortir a saludar els actors? Que curiós. Llavors, clar, jo em vaig quedar en plan de... Clar, jo no he vist aquest efecte de sí. tota la platea aplaudits i tots celebrant-ho i tal, no, vull dir que tinc ganes de veure-ho. No es va aplaudir, llavors? O sigui que es va aplaudir? No, el dijous no es va aplaudir perquè no van sortir a saludar. Si la gent aplaudia, o sigui, la gent no potser sortia. sí que va aplaudir i tal, qual... Vale, però no van sortir els actors. Clar, perquè era la primera part. Clar, que curiós. Té sentit, però quedes també com en plan de... Bueno, però jo vull aplaudir-lo, perquè ho va fer molt bé. Que bo. Molt bé. Doncs, i llavors es pot anar a la segona. Que això també ha passat, també havia vist. S'havien esgotat per la primera, al moment potser ara ja està tot esgotat, s'havia esgotat la primera part, però no la segona. És a dir, que ja suposo que ja l'ha comprat i diu, bueno, doncs depèn de com, compraré o no per la segona, no? Clar. S'esperava per el preu, clar, és. No? Molt bé. Doncs anem a la segona obra, la que ha triat la Judy Martínez, que és el principi d'Arquímedes, de la història que parteix de les conseqüències que té el petó d'un monitor de natació a un nen, aquest text del Josep Maria Miró, que es va estrenar fa ja 13 anys. Va tenir bones crítiques, però es va poder veure poc temps a casa nostra, només 2 mesos, a la Beckett i la Villarroel, i va fer molts pocs bolos. Sí que ha sigut un èxit internacional, ha tingut 43 muntatges internacionals, ha estat traduïda a 20 idiomes i ara torna amb un final diferent. Què t'ha semblat, Judint? Clar, hem de partir de la base que jo no he vist la primera versió, així que en qualsevol moment vosaltres m'atureu i em dieu això no era així a la primera, i comencem un debat molt intens, val? Doncs la cosa és això, sí, a l'Espai Texas, que és on s'està fent ara, la primera producció que fa aquest teatre és recuperar aquest text, no?, de Josep Maria Miró, i agafen a un director en principi jove, no?, que és el Leonardo B. Granados, i la idea és com aquest text, que és del 2012, anem a fer que segueixi vigent, no?, a dia d'avui, no? I llavors, una mica com la seva idea és pensar fa el 2012, que és quan es va estrenar, quan podia haver-hi un fet controvertit com aquest, que és que hi ha un monitor de piscina que en un moment de tensió amb els infants hi ha un nen que plora, i en lloc de coses que havíem vist potser fa 1000 anys, que era et faig una bronca que encara et fa generar més por de l'aigua, doncs l'abraça i li dona com aquest escalf, no? I això, precisament, aquest gest que no és de terror, sinó que és amorós, diguem-ne, és el que genera la controvèrsia. El debat en el seu moment segurament respirava al voltant de, ostres, clar, com decisions ètiques, on estan els límits, la por potser ens obliga a ser massa rígids, segons com, no? O sigui, genera un debat que després continuarà a casa, cadascú al metro, sopant, el que sigui, no? Però, en canvi, a dia d'avui, és interessant, però a la vegada no és real, no?, aquest debat, perquè precisament hi ha hagut tantes controvèrsies en relació amb la pederàstia que existeixen molts protocols, no? I llavors hi havia aquesta idea de dir, a dia d'avui, sí que ens fem el debat, però el debat es queda en un debat, perquè és una situació d'estrès no ens obliga a prendre decisions perquè algú en un moment més tranquil ha decidit si hi ha aquest problema, fase 1, es truquen les famílies, fase 2, no? Com ja hi ha una lògica. I llavors això havia de passar, havia de planar d'alguna manera, però a més hi ha un altre tema que és, es veu, no? Ara m'ho direu, però es veu que en la versió del 2012 clar, aquest odi de les famílies, que és com aquesta mena de contagi, porta com a una violència física, no? O a aquesta com por més física, però en canvi ara ens apareixia la idea d'una cancel·lació absoluta, avui dia no seria tant en el món real, en el món palpable, sinó potser en el món digital, no? Aquests maleïts grups de WhatsApp de les escoles on hi ha un pare o una mare que fa una proposta i de cop sembla que tothom des de casa seva la secunda, la onada es va fent més gran i ja és un drama que ja hem de plegar l'escola, hem de plegar la piscina. Aquella bola de neu que es va fent grossa, no?, a partir exacte. d'una anècdota, no? I llavors, en aquest cas, en aquesta nova versió, doncs ens trobem això, i encara ens trobem un altre cop amb la mirada digital en el moment en què nosaltres estem acostumats a fer scroll a les pantalles, per tant estem acostumats a veure trossets, no?, de les històries, i la versió ara del principi d'Arquímedes ens porta a les escenes desordenades. De manera que nosaltres veiem la conversa que té el Jordi, que és el monitor acusat, diguem-ne, amb el seu amic monitor,
abans de que hi hagués hagut l'agressió i després potser tornem a veure la conversa que havia tingut, que havia sigut una cosa prèvia, no? Llavors, potser, jo crec que és interessant perquè de cop els personatges ja no són tan bons o dolents, sinó que podem no empatitzar-hi de bon principi, però després veure que, ostres, tenien una raó legítima, no? O sigui, et genera una mica més un conflicte intern, precisament perquè et vas com sorprenent a tu mateixa amb la història. I això que dius d'aquesta informació, que això ho deia també l'autor, no? El reescriure aquesta informació fragmentada i desordenada, que és la que tenim moltes vegades, no? A l'hora de tenir un jutge. Generem judicis, exacte, amb una informació fragmentada. O sigui, a mi em sembla com positiu aquesta proposta en el moment en què encara ens interpel·la més, no? Llavors, perquè som conscients que estarem comentant l'obra, o sigui, el debat que generarà, que és la cosa més interessant del món, que un espectacle continuï després, no? El debat que ens generarà ens haurà com també enfocat a nosaltres com a públic, dient-nos, és que també heu generat judicis abans d'hora, no? Abans de saber que potser tenia uns motius per fer-ho, o potser ens ha agradat el Jordi com a personatge, però després hem vist que és un cabron, per dir alguna cosa, no? Aquest joc, jo crec que sí, des de l'inici hi era, no? Ja també, des de la primera, com estàs tota l'estona, no saps que... juga amb això, no? El que acaba de dir la Judit, jo crec que és el gran valor de l'obra, és el punt de vista. És a dir, si no hi hagués aquest joc amb el punt de vista, jo crec que podria resultar fins i tot per moments banal. I el que li dona un pes i fa significatiu a la història és el que deia la Judit, és a dir, que estàs tallant les històries, li dones aquest estil fragmentari, canvies el punt de vista i, a més, perquè quedi molt clar, hi ha canvis de punt de vista espacial, estàs veient la repetició, una mica el que al cinema diuen l'efecte Rashomon, és a dir, tornar sobre la mateixa història, els mateixos fets, des d'un altre punt de vista. I jo crec que aquest és el gran missatge de l'obra, és a dir, segons el punt de vista que agafis, segons com ho miris, podries treure una conclusió o la contrària. Sí, i juga amb l'expressió d'aquesta ambivalència, del doble punt de vista que fins i tot està especialitzat. Jo crec que aquesta és la gran aportació de l'obra. I tant tu com el Martí, que heu vist també les dues versions, sense fer gens d'espoiler també, però el que canvia justament és això, al final, aquesta part més de protocol, de que ara està més protocolitzat si ens trobem davant d'una situació com aquesta? Jo crec que això opera, és a dir, el que ha dit la Judit és veritat, tenim més protocols i fins i tot cronològicament es pot delimitar. Una llei com la llei Solo si és sí, és veritat que es refereix a un altre tipus de situació, perquè amb infants pot ser diferent, però és veritat que es pot fins i tot situar en el temps i en lleis concretes. Ara, per a mi hi ha dos canvis que li donen a l'obra com un toc o un estil més minimalista. És a dir, jo, el final, no l'explicaré, no l'estriparé, però hi ha un canvi significatiu que jo crec que va en la direcció minimalista de desdramatitzar, és a dir, de treure-li els elements clàssics del drama emocionalment més intensos, que a més deixava la versió original en un final obert i com molt potent, molt dramàtic, i treure-ho com si com a societat i com a públic ja tinguéssim tan clar el que passarà que no cal ni dir-ho. No? Justament tenim tan clar quin seria el protocol de cancel·lació que ja directament no li donem tot aquest desenllaç més dramàtic o més tradicionalment dramàtic. I l'altre canvi per a mi té a veure amb la direcció dels actors, i és que jo crec que se'ls demana també un cert minimalisme interpretatiu. A mi em recordava moltes vegades el que podem veure al Heartbreak Hotel de Rigola. Aquesta idea, sobretot amb la Sandra Monclús, que ha fet fa poc, la temporada, l'any passat, ha fet el Glengarry. A mi em recordava aquest estil interpretatiu en què es baixa molt el to, es juga a un gest mínim, a una entonació mínima, fins i tot una mica plana, i aquesta idea d'un teatre de cambra, de gestos mínims i entonacions mínimes, que és el que permet una sala a dues bandes com la de l'Espai Texas. I jo crec que aquí s'ha buscat també un canvi. I fins i tot a les transicions entre escenes, que són molt importants, perquè clar, es canvia el punt de vista, tu veus els personatges com molt robotitzats, és a dir, hi havia la voluntat de que tinguessin un gest com inhumà o de tonalitat i de dramatisme mínim, i jo crec que això està evidentment buscat.
baixar les emocions. I Judit, comentaves abans això, aquesta mirada al voltant d'algú del 25 anys, que ho va dir el propi autor també, que es necessitava, que era aquest Leonardo, i amb aquests intèrprets, Marta Rida, la Sandra Monclús, que comentava, el Jordi Coll i l'Eric Balbàs. Què et semblen aquestes interpretacions o aquest to que comentava el Gabriel? Sí, de fet ja estic molt d'acord amb el que deia el Gabriel, perquè jo també havia notat, no?, com que hi ha com aquesta intenció de... Com de si tu estiguessis mirant des d'una càmera oculta, no? O sigui, jo ho veia com una mica com si fos audiovisual, no? Jugant amb això de que al final el Texas té dues bandes i per molt que estiguis darrere de tot estaràs com a 1 mil·límetre dels actors i actrius, doncs busquen com això, no? Com que et generi com aquesta mena de distorsió, no sé com dir-ho, com si estiguessis a Interestelar veient-ho des d'una altra dimensió, no?, en aquell moment. Traient aquesta part emotiva, no?, que no et faci... Sí, exacte, que sí que hi és, perquè sí que tota l'estona et va ressonant al cap, però molt més minimal, sí. Martí, què et sembla? Bé, a veure, jo crec que el primer de tot que hem de fer és celebrar que un text com aquest torni, perquè per sobre de tot jo crec que és un exercici de bon teatre, de bona dramatúrgia, una més del Josep Maria Miró. Jo quan la vaig veure vam sortir com amb la meva dona superencesos amb un debat i tot, no? La primera vegada, vols dir? La primera vegada. Jo vaig veure la primera, la segona no... El programa està venint ganes d'anar-hi, amb el que esteu explicant. Sí. Exacte. I amb aquest, secundo tot el que comenteu, i jo apunto també, o sigui, un aspecte per mi que és... és a dir, jo la crítica a l'obra és terror al vestidor. Val? Per què terror? Val? Primer de tot, ja és marca de la casa que Josep Maria Miró creï aquestes, no totes, no? Però moltes de les obres estan ubicades en espais com molt tancats, no? I fins i tot els propis personatges estan com tancats o tenen problemes per sortir. No és ben bé aquest cas, però sí que transmet aquesta sensació, no? Vull dir, podem recordar Gambang, podem recordar Fum, podem recordar diversos. Llavors, què tenim en aquest cas? Tenim un vestidor, vale? I tenim aquestes escenes fragmentades, com deia, no? Llavors, aquí la clau són les transicions. Llavors, en aquestes transicions, que les transicions sempre són complicades de fer, quan són obres així fragmentades, que s'han de canviar de tal, aquí el Leonardo B. Granados diguéssim que hi afegeix llavors aquesta pàtina de terror, no? Crea aquests efectes de sala, aquestes músiques distorsionades i tot plegat, i aquesta, com diu el Gabriel, aquests moviments poc naturals, aquests robòtics, fins i tot hi ha un moment que la Sandra Monclús fa com una mena de ganyota terrorífica, ja com il·luminada i tal, és com tot com angoixant, no? Llavors transmet aquest terror per sobre que planeja a mesura que també es va dient el text, no? Què passa? Que tenim un final que malgrat tot, o sigui, tot té com aquesta pàtina de terror i té un final, com diu el Gabriel, que és antidramàtic, i per mi i és que el final original, que no diré, era terrorífic, el que plantejava, era obert, i aquí doncs val, d'acord, però és com una mica de bajón. Estàs d'acord, Judit, o no? No sé si estic d'acord, O sigui, puc entendre-ho perquè al final, o sigui, visualment no és impactant, diguem-ne, no? Però, o sigui, a mi em recorda de cop a Cacòfon i em porta, que també s'ha com tornat a fer ara a la Sala Beckett, que al final és com... Hi ha les coses que estan passant en el món físic, en el món que podem veure, i després hi ha totes les coses que se suposa que estan passant en el món digital i que en el fons estan passant en la imaginació de cadascú, no? Perquè quan, o sigui, ja sabem a dia d'avui que les coses es fan virals perquè ens ho diu una dada, no? Però que en el fons en el teu mòbil et seguiran apareixent les coses que a tu t'interessen o que l'algoritme creu que a tu t'interessen. Per tant, quan aquestes com cancel·lacions tan grans, no? Són
sigui, en el món digital és com que de cop es queden petites en el món físic, però són tan grans en el món digital que de cop jo crec que psicològicament pel personatge, que potser no ens arriba, des de la butaca, però en el personatge del Jordi, que és el monitor, de cop és una destrossa com encara més massiva, no?, que qualsevol altra cosa que li hagués pogut passar. Per la representació d'aquesta cancel·lació en aquest final a mi em destrempa. Ja t'entenc. No em crea l'angoixa que em va crear l'original, que és molt més violenta. Tu et pots imaginar que el futur d'aquest noi anirà pel pedregar, que li serà molt difícil de trobar feina, de tirar endavant. Però l'impacte en aquell moment directe al final no és el mateix. I per mi això és trobo que és un defecte de l'obra. Sí. Jo volia comentar també que em sembla important, ho deia la Judit, que hi ha hagut un relleu generacional en la direcció, és Leonardo Granados qui la fa, i jo crec que això és molt important, és a dir, s'ha de pensar que Josep Maria Miró, si hagués volgut, hauria pogut dirigir ell l'obra. I com ell mateix va dir en algun moment, hauria sigut una decisió molt conservadora. Ell volia passar el relleu generacional i que fos una mirada nova, però tinguem en compte, jo és que ho penso sempre, en l'entorn, l'ecosistema teatral tan precari que tenim, renunciar a una direcció és renunciar a ingressos, és a dir, per dir-ho clarament. Quan un autor que viu, com tot el món teatral, no és que sigui ell, en general, en una situació de precarietat, passa aquest relleu generacional per tenir una mirada nova, renunciant als ingressos que tots sabem que suposa una direcció, jo crec que és un gest molt valuós i que li dona una força a l'obra des de la direcció i des de condicionaments econòmics que no s'han de passar per alt. Sobretot ho dic perquè, com crec que tots tenim molta més consciència d'aquests condicionaments econòmics des de les polèmiques que vam tenir sobre les traduccions, aquells que dirigeixen, que adapten, tradueixen... O el que ha passat a Madrid. Clar, exactament. Tenim molta més consciència d'aquests condicionaments econòmics. Jo crec que s'ha de posar en valor que un autor que té, a més, una obra, ho estava llegint ara, que ha sigut relativament poc representada a Catalunya, això que dèiem, que no faci ell mateix la direcció. De fet, el text es diu que a Catalunya el principi d'Arquimedes l'han vist poc més de 7.000 espectadors. Exacte, aquests 2 mesos... En 2 exhibicions curtes a Barcelona i 4 funcions fora. 4 bolos i 2 mesos de Villarroel. Quan té 42-43 produccions fora. És a dir, és un més dels casos d'autoria catalana contemporània, Josep Maria Miró com d'altres, que no és, com es diu, profeta a la seva terra, i tenint la possibilitat de fer la direcció també del seu text, ha decidit passar aquest relleu generacional que jo crec que dona una mirada que et pot convèncer més o menys. Jo estic d'acord amb Martí, a mi al final no em va acabar de funcionar. I això és reescriptura de Miró, vull dir que entenc que està pactat amb el director, però és una nova versió. A mi m'agrada més l'antiga, però sigui com sigui, crec que té molt de valor que s'hagi fet aquest esforç que no només és moral sinó patrimonial, com diuen quan es parla de drets d'autor. Està ben vist això, sí. I que dona una mirada nova a una obra que jo crec que necessitava aquesta mirada nova. I a més, i el que fa això, els textos que realment continuïn vius, no reproduir el mateix, i aquest gest de Josep Maria Miró de dir, a més del tema econòmic, de dir, aporta'm coses, no? Ho ha de dirigir algú de 25 anys. Judit, per tant, la recomanes aquesta, no? El principi d'Arquimedes... La recomano i potser estic una mica esbiaixada perquè jo he sigut monitora de piscina i directora, per tant, tots els personatges són Ara surt. Déu-n'hi-do. Molt bé. Doncs ens quedem amb aquesta recomanació i Martí Figueres ha triat l'obra L'Aranya, que es pot veure al TNC, un text poc conegut d'Àngel Guimerà, amb dramaturgia i direcció de Jordi Prat i Coll, que ha decidit traslladar l'obra, escrita el 1906, a un entorn que ell coneix bé. És una botiga de queviures dels anys 60 a Girona, i és que els seus pares tenien una botiga de queviures, per tant, en aquella època, s'ha nodrit d'una font molt directa per recrear l'època. Martí, què t'ha semblat, L'Aranya? M'agrada molt. Una bona proposta, una bona adaptació d'en Jordi Prat i Coll i apuntar diverses coses positives de l'obra d'aquesta adaptació. El que comentaves, no? Fugir d'aquest centralisme, no? Ubicar
la història a Girona. La fa molt més viva, no? Em sembla, no? Realment, jo crec que és molt bona decisió. Sí, no sé si és viva o no, però vull dir que és que la fa com diferent, no? Vull dir, al final, no sé, vull dir que hauríem d'anar per aquí, vull dir que intentar que el teatre públic i el teatre privat també, si pogués ser, no? Que el teatre català pogués copsar la diversitat dialectal que tenim en aquest país, no? I llavors... Sí, tant el tema dialectal com em refereixo al fet en aquest cas també de portar-ho als anys 60, no? D'alguna manera... Sí, sempre és arriscat. Això ho sempre són coses arriscades, però... Això és una altra... O no estàs tan convençut o no? No, absolutament. Aquest és un punt important, no? Però volia reforçar aquest fet dialectal, no? Perquè jo crec que és maco sentir pogut i aquestes paraules que, no sé si ho he dit bé o no, però aquestes paraules que sonen tan diferents del centralisme de Xava que tenim aquí a Barcelona, no? I això és bonic. Dit això, l'obra, l'adaptació, és molt interessant perquè crea un triple diàleg entre el temps de l'obra original on se situa, el temps el temps de l'obra original, disculpa, d'Àngel Guimerà, el temps de l'adaptació on se situa i el temps que evoca, en certa manera. Ara m'explico. L'obra original de Guimerà, Gabriel, per favor, si m'equivoco, ja em corregiràs, crec que succeeix en 1906. 1906 es va escriure, sí. Vale. Sí. Tot passa a Barcelona, una família menestral i tot plegat, i no... crec que a més no són ni botiguers, crec, diria. Són botiguers, també? Sí. Val. Llavors, això traslladem a 1968. Val? En 1968, ja arribant al tardofranquisme, sí, però amb una societat molt anquilosada encara, no? Llavors, tenim Franco, llavors a partir d'aquí tenim un personatge falangista, com és el personatge d'en Jordi Vidal, meravellós, però després està sobretot el tema de la història pròpia, vale? Del matrimoni, que volen tenir fills, però que no poden perquè són infèrtils. I com avança la història, no? Tot al voltant es nota, no? Vull dir que estem en aquesta època, també respira una mica els aires de la Revolució Francesa, no? El moment aquest del Poupée de Cirque de la France Gall que canta la Paula Amàlia, que són aquests moments, diguéssim, fantasiosos, marca de la casa d'en Jordi Praticoi. Però després, quan parlo de que dialoga amb l'època contemporània, em refereixo sobretot al final, que no parlaré, vale? Però la resolució que escull Jordi Praticoi és diferent de l'original. I aquesta resolució és la resolució del mito. Val? O sigui, ho hem de llegir des de la contemporaneïtat. Vale? Perquè això, o sigui, el personatge, o sigui, a veure, que no se m'entengui, no és una botada. Val? O sigui, ho fa bé Jordi Praticoi, però això no és un comportament que s'hagués pogut tenir al 1968. La resolució que hagués passat al 1968 tindria molt més sentit que fos la de 1906. Se m'entén? Val. Dit això, val molt la pena també a l'elenc. Tenim un elenc que jo crec que és probablement un dels elencs més encertats de moment del que portem d'any. No, crec que tots estan fabulosos. La Mima Riera, que fa aquest protagonista, a mi m'ha encantat, i també hi havia això, jo estava pensant en la Berta Giraut, amb la seva obra La segona millor, on parlava d'aquests aters secundaris, i aquí justament aquests actors de gran talent omplen i brillen a la sala gran del TNC, no? És a dir, la Berta Giraut, aquesta segona millor, triomfen a la sala del TNC, també el Jordi Vidal, tota la resta. No? Què us ha semblat, Judit, Gabriel?
A mi m'agrada molt també, i de fet el que va fer Praticoll al principi, o en un principi jo l'hauria pogut criticar, perquè ell des de la roda de premsa ja va avançar que havia fet una obra que era 50% Guimerà, 50% Praticoll, que dius, ostres, tractant-se d'un títol com l'Aranya, que no havíem vist mai, és a dir, un Guimerà que és pot conegut, no és com si ho fas amb un Terra Baixa, com de fet es va fer, una reescriptura més lliure, i et permets aquesta evolució d'un títol conegut. Dius, no, agafa un títol d'un gran autor, però un títol que no és tan conegut i ja no et dona la versió original a la primera, sinó que et fa una reescriptura. Però jo estic d'acord amb Martí, crec que funciona molt bé aquesta reescriptura. Jordi Praticoll ho adapta molt a l'experiència de la seva família i dels seus pares. De fet, canvia els noms dels personatges perquè els noms originals no eren propis de la societat catalana ja als 60 o fins avui, i fa una mena, jo crec que, de constel·lació familiar. És a dir, no només dona els noms dels seus pares als dos protagonistes, sinó que, pel que va explicar a la roda de premsa, va portar tot l'elenc a conèixer la seva família, els seus pares, perquè copiessin una mica la manera de parlar, la gestualitat, i sapiguessin l'experiència que havien tingut. I és això que ho fa molt, molt viu. I llavors, jo crec que ha fet ahir un treball de relectura i reescriptura de Guimerà molt personal i molt a fons, molt en el seu estil. Crec que escènicament funciona molt bé, té molts punts d'humor, deia abans Martí, el joc amb els accents, a mi, que tothom parla gironí i la dolenta, la fan fatal, la Paula Amàlia, sigui barcelonina, això és humor, és vacilar. Clar, és humor territorial pur i dur, i jo crec que funciona molt bé. I hi ha escenes musicals completament antinaturalistes que es carreguen qualsevol possible versemblança i que juguen ja amb uns codis més, no sé si dir de cabaret o de teatre popular o de ja directament de la botat més absoluta, no? Vull dir, en alguns moments pots recordar a l'estil de Praticoll que podem recordar d'obres anteriors, però jo crec que estan en una de les seves versions més reeixides. I al final jo crec que és una molt bona manera de tornar sobre Guimerà i sobre una part del repertori que no coneixem. Ara, l'única crítica que jo faria, i això no és responsabilitat de Praticoll, és que sigui l'únic títol de Guimerà que s'ha posat en escena pel centenari i s'ha posat fora del centenari. És a dir, ha caigut ja el 2025. Això, evidentment, és un tema de programació. Això no és culpa del director ni de l'elenc. Però, clar, a mi m'ho feia pensar. Dic, hem viscut un 2024 centenari de la mort de Guimerà, on fins i tot s'ha fet un gran acte de cloenda de l'any Guimerà al TNC, però la meva sensació és que no hem vist reflectit aquest centenari al TNC i l'únic títol que s'ha programat, que benvingut sigui, ha caigut ja a l'any següent. Llavors, des del punt de vista no de la direcció, ni del text, ni de la interpretació, sinó de la programació, jo m'he quedat amb aquesta sensació una mica de dir, potser això i altres propostes com aquesta i en aquesta direcció haurien estat molt millor al llarg del 2024, però bé, ha caigut al 25, benvingut sigui, i jo crec que li ha tret molt de suc a una obra que no era fàcil. Jo, si em permeteu, perdona, Judit, seguir amb que dius tu, Gabriel, jo quan va acabar l'obra me'n vaig anar a la Viquipèdia i perquè jo no soc un expert de l'obra de Guimerà ni molt menys, i de cop de volta vaig veure tota la producció dramatúrgica que tenia aquest home. Com pot ser que coneguem només un 10% de les seves obres? Pues que no tenim ni idea de tot el que ha escrit aquest home. Vull dir, tenim un deure moral molt gran. No sé. Ens queda feta la reivindicació també encara que no sigui l'any Guimerà, es poden també continuar programant Guimeràs. Una efemèride és una excusa, es pot fer en qualsevol moment. Que es continuï. Judit, digues què te sembla. A l'entrada al vestíbul quan vas cap a entrar a la sala gran del Teatre Nacional hi ha com una mena de petita instal·lació, no? És veritat. On pots entrar i endinsar-te com a l'obra de Guimerà, però també hi ha com fragments, i una mica vaig tenir com aquesta sensació de dir, més enllà de Terra Baixa, com el públic Maria general... Rosa, La filla del mar... Exacte, poco más. Jo vaig tenir, veient l'obra, molt la sensació que hi havia Jordi Praticoll com posant la seva petjada d'una forma com exagerada, que a mi em va deixar una mica amb la sensació freda de dir, com el que deies tu, Gabriel, com de dir, ui, em pot semblar molt bé que diguis ole tu i més a la sala gran del TNC, no? Perquè la sala gran del TNC genera com una expectativa, no? De veure una obra que durarà 2 hores com a mínim, no? Que de cop serà una mica solemne i de cop et posa com un número de cabaret,
de cop hi ha deix dialectal que no és barceloní, no? Perquè ens n'anem a Girona, és un Guimerà però canviant moltes coses, no? I de fet, el que em va com descol·locar més, i és algo que jo crec que tothom ho pot veure, que és com la sinopsi o el text que ha escrit el Jordi Praticoll per presentar-te a l'espectacle, no? Perquè no sé si tenim a l'imaginari al cap que els folletos del Nacional sempre hi ha com un text que ha escrit algú, no? Com per introduir-te i els personatges i tot plegat, no? I aquest text, llegiré la primera frase perquè ho penseu, o sigui, comença: Àngel Guimerà era homosexual, no sé per què ens costa tant encara avui dia admetre-ho públicament. Més enllà de que em sembli com ole tu, comença així el text, penso, des de la meva com ignorància amb la teoria de la literatura, diguem-ne, no, em sembla com molt contundent afirmar que un autor puguem saber que és homosexual, que ja ho sabíem, no? Però puguem saber que és homosexual perquè escriu obres parlant de l'esterilitat i de com Yerma, no? Amb Lorca, vaig pensar, ostres, això és una afirmació molt categòrica, no sé, vull dir, com que tinc la sensació que Praticoll aquí està dient com estic jo darrere de tot això, vull dir, jo sóc un personatge, per tant, no us oblideu, no?, que estic fent aquesta obra. Sí, em va descol·locar una mica. Sí, però jo no vaig llegir així. Jo és que sí que estic d'acord amb ell en que moltes vegades encara avui es passa per sobre d'aquesta idea i sí que sabem que tenia relacions homosexuals i crec que és una manera de tractar d'explicar. Jo crec que tu has fet el vincle perfecte, Yerma i García Lorca. És a dir, en aquell moment històric, un home homosexual que es plantejava justament la impossibilitat de tenir descendència projectava en un personatge femení hetero la infertilitat i era una manera parabòlica de parlar d'aquest tema. Jo crec que aquest és el vincle, crec que això ho il·lustra, però jo tampoc vaig entendre que ell prengués l'aranya com a prova literària d'aquest fet. Jo crec que tenim informació contextual biogràfica de l'homosexualitat de Guimerà i aquesta obra simplement li dona sortida a una de les preocupacions típiques del col·lectiu en aquells temps. Evidentment, avui en dia et pots plantejar altres possibilitats amb la tecnologia i els avenços que tenim, però en aquell moment... En la línia d'una reivindicació que no s'havia fet, no? Potser que s'havia amagat aquest fet, que s'havia... Sí. També havia parlat sempre d'amors impossibles, podries dir que Guimerà no havia sortit institucionalment de l'armari, és a dir, se sap, però és veritat que no es diu d'una manera tan clara i no es reivindica, i jo entenc que es faci la reivindicació. A més, pensava, Lorca, no només Yerma, que és la relació més clara, més directa, jo crec que interpretativa, més productiva, i a més, Xavier Albertí plantejava que al público de Lorca, el director del teatro Bajo la Arena era Guimerà. Això és una hipòtesi que fa l'Albertí, no té per què ser, però està ben vist. Però és que justament al llibre acabàvem de veure el público de García Lorca, on plana tota l'estona. Bé, és una obra obertament homosexual de García Lorca, ell ho deia a la seva correspondència, es veu en qualsevol cas, i és una obra que evidentment ell no va poder estrenar en el seu moment i per això parlava del teatre del futur. Llavors jo crec que en tota aquesta dramatúrgia homosexual, i l'Aranya és un exemple, queda tota l'estona aquesta sensació de que fins i tot avui no s'acaba de dir o no s'acaba de reivindicar com literatura LGTBIQ. De fet, jo quan trobo obres de Lorca a la secció de la biblioteca com a literatura LGTBIQ, d'una banda em sobta molt i d'altra banda em sembla molt coherent. I jo crec que Praticoll està fent aquesta reivindicació. Llavors és veritat que en un primer moment et pot grinyolar perquè, com tu deies, no és normalment el que trobes en un programa de mà del Teatre Nacional de Catalunya, però jo crec que ja era hora de que ens ho trobéssim i a més crec que en aquest cas no és una afirmació agosarada. Jo crec que ja va ser per sostenir-la. O sigui que jo ahir no ho vaig veure tan problemàtic. Xoca en tot cas amb les tietes que van a la sala gran del Teatre Nacional. Bé, mai saps les tietes. Sí, ara ja, exacte, jo crec que ha canviat bastant el concepte de tieta. Que era... No, però mira, respecte a l'herència, que és una obra també de temàtica homosexual, vull dir que estem en aquesta òrbita tota l'estona, recordava Jaume Forés a la peça que va escriure a Núvol sobre l'herència, que per cert recomano moltíssim perquè és una peça meravellosa i enciclopèdica per entrar en el que és l'herència. Recordava Jaume Forés que aquesta figura dels homes homosexuals que van patir la sida als anys 80 i 90 i amb els quals dialoga l'herència era el que aquí s'ha anomenat de vegades els tiets silents.
Llavors, aquesta figura dels tiets i les tietes molt probablement té molta més vida del que ens imaginem. El que passa és que, per circumstàncies històriques, no va poder sortir del seu armari. Llavors, jo crec que si les tietes s'ho miren de segons quina manera, potser hi ha més d'una tieta que està agraïda a Jordi Particoll per aquesta primera frase. Segur. Hi ha un altre fet d'aquí, o sigui que també em sembla com molt interessant de l'espectacle i molt d'agrair, que és que la voluntat de descentralitzar, diguem-ne, no només està en de cop traiem l'obra de Barcelona i la portem a Girona, sinó que tindrà una gira que te cagues i això ja t'ho diuen de bon inici i que inclús veus l'espectacle sabent que passarà per tots els grans teatres de Catalunya pensant, molt bé, són grans teatres, però jo no sé com hi cabrà aquesta enorme botiga de queviures mòbil que... Espectacular, Marcelí Cruz. Aquesta persiana enorme que... Sí, justament això que deies, diu, en alguna entrevista deien això els actors, diu, el dia que haguem d'estrenar a Girona diu, serà potent, perquè a més a més han hagut de treballar l'accent, que molts d'ells no són... Clar, que una cosa és que des d'aquí ens sembli com la cosa diferent, no? I ens agrada, però de cop quan algú digui, ui, aquesta dita nosaltres no la diem així. A Girona van el 23 de maig. Mira. Doncs per acabar, traiem justament, ja que el Gabriel acaba de treure l'agenda, és una cosa que estem fent últimament en els podcasts, i és que com que hi ha moltes obres que estan pocs dies a la cartellera, d'altres, com passava ara amb l'Herència, s'esgoten les entrades, no les agafem a temps. Val la pena que aixequem el cap i planifiquem amb una mica de temps. Vosaltres que esteu al dia, volem que ens trieu també una estrena que prometi, que pinti bé, una reestrena. Volem que ens ensenyeu les vostres agendes. Dieu, a veure, què teniu marcat aquí en vermell els propers dies? Qui comença? Si us sembla, de moment que cadascun triï una i després de quasi ens allarguem una mica més. Però així, si n'haguéssiu de triar només una, quina ens recomaneu que no ens perdem? A priori. No, ja pot ser reestrena o estrena. Per part meva haig de fer un pas cap endavant i aventurar-me a veure una de les grans del teatre català que encara no he vist, perquè em fa més por que una pedregada, perquè no sé si és el meu teatre, però jo a final de mes vull anar a veure l'Angélica Lidl amb el Vudú... 33-18 Blixen. Gràcies. Això és el mes de març al TNC. Judit, quina obra ens tries? A mi em va quedar pendent en el seu moment de quan es va fer el llibre tot el que passarà a partir d'ara. I la meva intenció és, ara l'estan tornant a fer el Polirama, i la meva intenció és anar-hi, però sí que hauré de fer agenda perquè ha sortit recentment aquests últims dies, quan escolteu el podcast, diguem-ne, la programació de la quinzena metropolitana de dansa. Sí. Aquí se t'ha girat feina. Sí. O sigui, de cop... O sigui, coses que no es poden veure habitualment o que de cop les vam veure un dia a Tàrrega, per exemple, no? Ara de cop puc anar a casa meva o al poble del costat a veure-les i em sembla una oportunitat que... Tot el que passarà a partir d'ara és premi de la crítica, millor. Sí. Exacte, el text del Joan Llago de l'any passat, justament, del 2024, amb Nil Cardonell, dirigit per la Glòria Balanyà, al Poliorama, tot el que passarà a partir d'ara. Gabriel, digue'ns en una. Jo és que volia reivindicar, jo diria moltes, però prenent el relleu del que deia Martí, jo crec que l'Angélica Lidl i el Vudú 33-18 Blixen, justament per un espectador que no hagi vist res de l'Angélica Lidl, jo crec que és una de les millors introduccions. I podria semblar contradictori perquè és veritat que és una obra molt llarga, amb 5 entreactes se'n va gairebé a les 6 hores, però és una obra que, honestament, passa molt bé, vull dir, té moltíssima força dramàtica i literària. Jo crec que és de les millors obres de l'Angélica Lidl, des de La Casa de la Fuerza, i sobretot és la més lideliana, i jo diria metalideliana, de les seves obres. És a dir, pots trobar moltes de les seves temàtiques, incloses fa molta reflexió autobiogràfica, li dona un desenvolupament literari molt imaginatiu, és a dir, dialoga amb la baronessa Karen Blixen, però també pren altres referents que no són tan coneguts i que crec que li donen molt més joc i molta més potència dramàtica que altres, com la última, la de Diamond, el funeral de Bergman. Mira que jo vaig amb la millor de les predisposicions, però més enllà de les polèmiques amb la crítica, que al final és un joc i és secundari, jo crec que el Diamond va estar molt menys reeixida que qualsevol de les altres.
I el 33 Voodoo, el Voodoo 3318 Blixen, jo crec que és de lo millor de la Lidl i una de les millors obres per entrar en el món de la Lidl. Doncs ens queden aquestes recomanacions i ara sí, si voleu dir alguna cosa més podeu també, perquè sé que costa molt triar. Tu havies apuntat també, Gabriel, des el Kill Me de Marina Otero i La brama del cérvol de La Calòrica. La propera de La Calòrica. La propera de La Calòrica sempre és desitjada i volguda i jo tinc molt d'interès perquè a més falta, no? Una mica. Però mai és prou d'hora per comprar-te les entrades de La Calòrica. Absolutament. És una mica la intenció de dir, és que si no després quan ens despertem ja no hi som a temps. Es quedem aquest. Alguna més, Martí, tu tenies apuntada també? Bueno, sempre s'ha d'estar allà atent a veure què tal respirar els textos del Guillem Clua, no? I ara estrena Mort d'un comediant. Josep Maria Mestres. També és d'en Josep Maria Mestres, bueno, clar, això són una dupla, i es va estrenar a Girona, sé per l'Oriol Ossant, company de Núvol, que li va agradar, que era un bon text, que amb el Jordi Bosch estava bastant bé, o molt potent. Per tant, crec que també és una obra que s'haurà d'anar a veure. Molt bé, doncs apuntem. Alguna cosa més abans d'acabar? Voleu destacar alguna cosa que hagueu vist? Que ara és el moment. No és estrena, però crec que és molt excepcional que a la Sala Atrium estan fent Impossible, de Ri de Luca, i que prorroga fins al maig. Exacte. Llavors, però prorroga fins al maig perquè estan omplint la sala cada nit. Honestament és un text que val molt la pena. L'Henry De Luca és un dels grans autors italians, ara ja té una certa edat, està en els 70 i alguna cosa, i planteja un judici amb un rerefons històric i polític molt interessant perquè bàsicament és un acusat que suposadament o presumptament hauria pogut cometre un delicte, hauria pogut assassinar un antic company de militància comunista durant la Guerra Freda, però clar, l'assassinat o la mort del seu company s'ha produït ja en el moment actual, en un món posterior a la Guerra Freda on ja no hi ha els mateixos codis polítics i ideològics, i llavors el jutge que l'està jutjant, que és molt més jove, no entén els codis històrics i polítics. I en aquesta baralla dialèctica molt ben escrita per Henry De Luca tens ja no només un thriller judicial, sinó tot un debat ideològic i d'època vist per un dels grans autors italians contemporanis que a més fa al·lusió a la pròpia tradició literària italiana, de Leonardo Sciascia, etc. Llavors jo crec que val molt la pena i us ho dic perquè la Sala Atrium està prorrogant fins al maig, però compte perquè estan esgotant cada nit. Clar, Lluís Soler, a més, el repartiment i... Bernat Quintana. Molt interessant el que és la programació també que està fent a la Sala Atrium, que són poques butaques, però una programació molt rigorosa, de molt risc i que els està funcionant bé. És a dir, que molt bona notícia. Martí Figuera, Judit Martínez i Gabriel Sevillas, moltes gràcies a tots tres, com sempre. Gràcies a tu. I trobareu les crítiques completes i les properes activitats a recomana.cat i a les xarxes de Recomana. Ens retrobem al proper capítol de 3 Cítrics des dels estudis de Ràdio Fabra. Tenim el Luis Benavides al control de so i la Lisa Díez a l'edició. Fins aviat.